Vale. Sí, pregunta. No? Xavi, empat davant un rival directe, com valores aquest punt? Bueno, el punt, al final, és el que hi ha, no s'ha de valorar si és bo o dolent. Crec que ells han estat millor durant una bona part del partit i nosaltres hem estat millor l'última part. Al final, si hagués guanyat qualsevol dels dos, hagués estat un resultat, crec que lògic i just, també. O sigui, al final és el que hi ha. Nosaltres hem tingut la sort del penal, que al final és una bona jugada d'ajuste, que arriba fins a la línia de fons, fa una centrada, crec que toca amb la mà, no sé si és suficient, i tenim la sort d'avançar-nos. Crec que a la primera part ells han estat millor que nosaltres, que hem tingut aquesta petita fortuna de marxar a la mitja part amb 0-1, amb 1-0, perdó, i bueno, la segona part hem intentat rectificar i que quan crec que millor estava l'equip ens marquen amb un gol d'estratègia, que és el que havíem d'haver controlat una mica millor. Després, a partir de que ens marquen, crec que l'equip fa un pas endavant gran i crec que estem bastant millor que ells. Al final havíem de controlar sobretot les contres amb Arranz i després al final amb Toledo, aquestes transicions que podien fer ells i bueno, al final crec que el resultat és el que hi ha, és bo, el Llagostera també empata, estem a 3 punts, amb un partit menys i hem de seguir. 8a setmana consecutiva sense perdre, que és el més positiu i a seguir endavant. A la primera part l'equip no s'ha acabat de trobar. Què li ha faltat a l'equip? Li ha faltat tranquil·litat, crec que hem sortit nerviosos, que els he dit als jugadors, semblava com si haguéssim tornat de l'estiu i era el primer dia d'entrenament i que no coneixíem ni com era la pilota. Hi ha hagut imprecisions de jugadors que no és normal que les tinguin i bueno, mica en mica hem posat tranquil·litat, quan hem passat a 4-1, 4-1 hem intentat que estiguéssim una mica més ben situats per tenir aquesta petita tranquil·litat. I després a la segona part, ja després de parlar amb els jugadors, a dins el vestuari s'ha decidit tornar al sistema habitual que estem fent, que és el que ens va millor, que tenim més presència a dalt i intentar donar aquest pas endavant. Tots els equips de dalt no ha guanyat ningú. No sé si ho veus com una oportunitat perduda o valores com a bo. Ja, malgrat que vosaltres jugàveu amb un rival directe que era un partit molt complicat. Sí, al final Llagostera juga al camp de Sants, que és un camp complicat, com s'ha demostrat. Al final empat al minut 97, el Prat perd el 1-0 al camp de l'Horta. Nosaltres teníem aquí un partit molt complicat contra un màxim aspirant, igual que nosaltres, a estar dalt de tot. Bueno, al final el punt és el que hi ha. Sí que m'agradaria haver guanyat, estar una mica més a prop del Llagostera per anar aquesta setmana a per al liderat al 100% i bueno, intentarem fer un bon partit allà, intentar guanyar i al final depenem de nosaltres. Amb un partit menys estem a 3 punts del líder, això et dona que si guanyes allà et posaràs líder i amb l'avantatge aquesta de que tots han de descansar i tu no. I per últim, què li ha passat a Rodri, que s'ha tingut que anar a la primera part? Ha sigut amb una jugada, crec que set amb serra mitja, que ha xocat amb ell, ha hagut de córrer, ha xocat i al xocar crec que s'ha trencat l'isquio. No sabem quan, si molt o poc, però té pinta de que està lesionat i que no participarà en unes quantes setmanes. Gràcies.